Hola, bon dia, em dic Lorena i tinc 14 anys. El llibre que recomanaré s'anomena Química Perfecta, de Simon Elkes, i és una novel·la juvenil romàntica. És la història típica on la xica és una rosa capitana de l'equip d'animadores de l'institut anomenada Brittany, que està en col·li, que és el capità de l'equip de futbol del mateix institut. Té la seva relació perfecta fins que apareix Alex, un xicot de Mèxic que s'aposta amb els seus amics la seva moto a que aconseguís a Brittany. Alex i Brittany comencen a quedar i a passar amb els tenxons i amb dos s'enamoren. El llibre conta la relació que tenen aquests dos xics i com intentar superar els problemes que sorgeixen com a la conseqüència de la diferència social. Recomano aquest llibre perquè és el que més m'ha agradat i penso que tothom hauria de llegir-lo. Ha estat per a mi molt interessant i molt entretingut i de segur que li agrada a qualsevol persona que vulgui llegir una bona història d'amor. Malgrat que és una història típica, està molt ben escrita i té els seus punts interessants, de manera que no es fa previsible. Gràcies.